I continuem el programa d'avui amb la Judit Cabarol, terapeuta gestal corporal i energètica. Què tal, Judit? Com estàs? Bon dia, molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Aquí començant el mes d'abril, Exacte, primer dia d'abril. Estrenant-lo, primer dia d'abril. Què ens portes avui? Què us porto? Doncs mira, ja sabeu que en aquesta secció jo m'agrada sovint portar-vos dinàmiques que tenen a veure amb anar cap endins, fer un viatge cap al cos, connectar-nos amb el sentir i poder reconèixer, validar i acompanyar totes aquelles coses que es manifesten quan ens aturem a escoltar-nos i ens adonem de com la vida ens impacta, perquè la vida ens afecta i ens impacta i ho fa en el cos. I quan ho fem, quan ens aturem a escoltar-nos i veiem aquest impacte de la vida, sovint ens arriben comprensions que són diferents de les comprensions que ens arriben des de la ment. Sí? Són comprensions que acostumen a tenir una tonalitat de més profunditat, d'una autenticitat més genuïna. Val? El que passa és que podem trobar-nos, jo em trobo amb mi mateixa i també ho veig molt a la consulta en teràpia individual, la dificultat que de vegades hi ha en fer aquest viatge cap endins, en connectar-nos amb el cos i connectar-nos amb el sentir, en establir una connexió amb el més íntim de nosaltres, perquè de vegades apareix una por a que el que pugui emergir ens sigui difícil de gestionar, com que no serem capaces de gestionar-ho. No sé si a tu et passa això també, Luna? Sí. Llavors, davant d'aquesta dificultat, em trobo ideant propostes i dinàmiques que ens puguin ajudar a fer aquest contacte d'una manera més amable i que ens permetin poder-nos distanciar una mica d'allò que apareix per poder-hi estar i mirar-ho amb amabilitat, amb amor i poder-ho acompanyar des d'aquesta validació. Llavors, la dinàmica que porto avui, l'exploració, va una mica en aquesta línia de facilitar-nos les coses. Vale. Sobretot d'atendre aquesta por que pugui sortir quan ens aturem a dir vaig escoltar-me i aviam què sortirà. Llavors el que farem serà contactar amb el nostre sentir, anar cap al cos i contactar amb el sentir, i quan localitzem alguna cosa que emergeix, la convertirem, li donarem forma de personatge, com si fos un personatge d'uns dibuixos animats, d'una pel·lícula d'animació. Sí? Llavors, ara quan ho posem en pràctica, aquest personatge pot agafar forma humana o pot agafar forma d'una altra cosa, d'un animal, d'una planta, d'un objecte. Això sí, el personificarem, és a dir, sigui quin sigui el personatge que vingui a veure'ns, li posarem uns ulls i una boca. Va? Això perquè, així com a pauta, l'única pauta que us proposo que seguiu. Llavors el que et convido a fer, Luna, és, i a casa també, a posar-te còmode i amb aquesta intenció d'anar cap endins, a veure què hi ha avui, què és el que aquí i ara vol venir a visitar-te. Doncs observa el teu cos i observa si hi ha alguna sensació que comenci a cridar-te l'atenció, que et desperti curiositat. De vegades aquesta sensació pot aparèixer en forma d'una pressió, d'una tensió, d'una rigidesa que de cop localitzes potser a les espatlles o un nus que notes al pit. De vegades és una sensació que ja t'és familiar, que no és la primera vegada que la sents. Anem a buscar això, aquestes sensacions que d'entrada fins i tot poden resultar-nos una mica molestes, desagradables, amb les que, així, de bones a primeres, potser diríem, ai, mira, és que això no tinc ganes de sentir-ho. Ens col·loquem en una miqueta en aquest escenari, allò que quan tanco els ulls i m'escolto, torna a estar aquí. Calor podria ser. Podria ser calor. Pot ser una sensació en forma de temperatura, en forma de textura, en forma de pressió. Llavors, quan tenim localitzada aquesta sensació, si és una zona accessible, hi podríem col·locar una mà, és com per dir, la sento aquí. Si no puc accedir amb la mà, puc imaginar-me que estic col·locant una mà en aquella zona. I ara comença el joc de deixar que aquesta sensació, que aquesta calor, vagi prenent forma de
un personatge de dibuixos animats. Deixes que la teva imaginació, que és meravellosa quan li donem ales a la nostra imaginació, si li donem llibertat ens comença a portar imatges. Llavors deixaràs que aquesta calor, o qualsevol sensació que tingueu vosaltres a casa, qualsevol sensació amb la que hagueu connectat, agafi forma de personatge, un personatge de dibuixos animats. No sé. Jo ara mateix m'estic imaginant una persona, no sé per què sense cabell. Val, una persona sense cabell. Baixeta. Baixeta. I amb el cap molt i molt gran. Mira, una persona sense cabell, baixeta, amb el cap molt i molt gran, observa aquest personatge, mira-te'l amb curiositat, allò, fins i tot, no? Amb curiositat o fa gràcia. Fa gràcia i tot, no? És com aquesta calor que senties en el teu cos, ara és aquest personatge baixet, calb i amb el cap gros, i segueix-ho mirant. Segueix-ho mirant a casa, si el que us ha aparegut és un objecte, poseu-li ulls i poseu-li boca, i fixa't cap on mira aquest personatge, si està quiet o si s'està movent. Què fa? Boig. Està boig. Va boig? S'està movent... Es mou? Sí. Ràpid? No. Com és el seu moviment? De costat a costat. Va de costat a costat. Llavors... Se m'està fent molt fàcil, imaginar-me això. És que ja t'ho dic, que quan a la imaginació li donem la llibertat per poder-nos ajudar, ens ajuda i ens porta a aquestes imatges. Llavors, fantàstic. Tu observa aquest personatge que s'està movent de costat a costat, que sembla com boig, oi? I ara el que farem, i a casa també fareu, serà anem a donar-li veu a aquest personatge. Aquest personatge pot parlar. Sigui el que sigui quina sigui la forma que hagi pres, aquest personatge pot parlar. No cal, per mantenir una mica aquí la intimitat, diguéssim, no cal que em diguis el que aquest personatge començarà a expressar, però sí que et demanaré que li permetis tenir aquesta veu i que li permetis que comenci a dir-te allò que necessita dir ara, mentre es mou d'un costat a l'altre. Deixa que expressi el que necessita que escoltis avui. Necessita, i fixa't amb quin to de veu t'ho està dient, si ho diu fluixet, si crida, si parla ràpid, si parla lentament, si s'entrebanca amb les paraules, si el seu discurs és molt fluid. Simplement escolta amb atenció, amb curiositat, amb amabilitat, tot allò que necessita expressar quan li donem veu. I observa amb atenció si això que està expressant té forma de queixa o si té forma de... Obligació. D'obligació, fixa't, està expressant una obligació. Com es diu? Obligació no, però et diu, fes això. T'està dient, fes això. T'està indicant alguna cosa... Imperatiu? Com en un imperatiu. I t'està indicant una cosa que vol que facis. Seria això? Sí. Doncs segueix escoltant-lo amb atenció. Fins i tot, internament, li pots fer saber que ho estàs escoltant amb atenció. Això que t'està indicant que vol que facis. Fins i tot, si et ve de gust, a casa si us ve de gust, li podríeu preguntar a aquest personatge què necessita per sentir-se una mica millor. Com interessant-vos pel seu benestar. Què és el que li faria bé? Què és el que vol que sàpigues que li faria bé? I escolteu, mireu d'escoltar sense judici, des d'aquesta mirada curiosa. Escoltes què necessita de tu per sentir-se millor i vas recollint tot això que s'està expressant, tot això que aquest personatge t'està fent saber. Aquí fem una pinzellada d'aquesta dinàmica. Evidentment, a casa li dedicaríem una estoneta al personatge, fins i tot podríem imaginar-nos que ens seiem al seu costat i l'escoltem. Crec que em faria molta gràcia, Mira, passar-hi una estona. Seure al seu costat. Un cop aquest personatge sentim que ha expressat tot el que necessitava dir-nos, llavors podríem resumir tot això en una paraula, en una frase molt senzilla, com sintetitzant el missatge. Què ens ha volgut dir? Potser m'ha volgut dir atura't, o potser m'ha volgut dir
descansa. O potser m'ha volgut dir, vull posar un límit. Perquè aquí estem parlant, sobretot quan ens centrem en nosaltres, jo crec que la majoria de persones, com m'ha passat a mi, penses en alguna cosa negativa, no? En alguna que potser t'està passant i t'està afectant negativament. Però podria passar també en coses positives, en alguna cosa que t'està alegrant, alguna... Totalment. També podem anar cap a alguna sensació que, si ens escoltem, apareix una sensació que és una sensació de benestar, d'alegria, que també la podem convertir en un personatge, i aquest personatge potser també té coses a dir-nos i a recordar-nos. I potser aquests missatges d'aquest personatge que ve a recordar-nos coses, ens ve a recordar què és el que fa que s'activi, de quina manera podem estar més en contacte amb aquesta alegria, de quina manera podem motivar-la, no? Podem crear-la. M'està recordant molt a la pel·lícula d'Inside Out, Exacte. del revés, Sí. no? Que li poses com una mena de color, de vestimenta, de personalitat a la teva emoció. Total, total. Va en aquesta direcció. Va en aquesta direcció sobretot per no quedar-nos enganxades a aquesta emoció, sinó poder veure-la amb aquests ulls, poder-li donar una forma, poder-la escoltar i després potser fer alguna petita acció que ens ajudi a cuidar allò que ha estat expressat. Molt bé, que interessant. Molt bé, molt bé. Doncs com dèiem, avui hem fet un petit tastet. Exacte. I ho hem fet molt ràpid, perquè això realment en 10 minuts fem el que podem. Fem el que Però podem. cadascú que s'assegui, que estigui en el seu ambient més còmode, no? Que ho Total. necessiti, o sigui, que si necessita mitja hora, una hora, el temps que calgui. Exacte. Això és un petit guió perquè després et puguis prendre tot el temps que això requereix, evidentment. Sí, sí. I si necessiteu fer acompanyats, no una mena de guia, la Judit té una consulta privada aquí al costat per qualsevol cosa, xarxes socials, telèfon, pàgina web, el que sigui, allà poden trobar tota la informació. Perquè em puguin contactar. Sí. Moltíssimes gràcies una vegada més, Judit. Ens veiem, que vagi molt bé. Gràcies a tu també, Elena. Gràcies.